La temporada de ciclisme de carretera a Catalunya comença oficialment a l'Hospitalet amb el Gran Premi Inauguració. Com és costum, el carrer Álvarez de Castro, ben a prop dels límits amb Cornellà, fou l'escenari de la sortida. Els nous colors dels equips, més els nous mallots, es confonien en un tranquil matí dominical, ennuvolat però amb una temperatura agradable. A les 9:30 en punt es donava la sortida a aquesta 66a edició del Gran Premi Inauguració, direcció Cornellà, Sant Boi i Gavà. Des d'allà el pilot girava a la dreta per afrontar la primera pujada del dia, l'Alt de Begues. Potser massa lluny de meta, tot i ésser el principal filtre de la cursa. Me podem passar una mica de fred fins que vingui la pujada. La cursa, a més d'obrir el calendari de carretera, obria la competició de les grans clàssiques, també anomenada Copa Generalitat. Aquesta és una classificació de primer nivell al ciclisme català de pedrera que agrupa les principals curses d'un dia a Catalunya. Algunes d'elles és el cas del Campionat de Sabadell. S'ubiquen entre les més antigues de l'Estat amb més de 70 anys. A veure si va bé. Ja tensarem al port una mica. La Copa Generalitat té com a vigent guanyador el basc Ibon Zugasti, però abans va contemplar grans noms com els de Jordi Riera, Sergi Escobar, Xavier Tondo i Eduard Gonzalo. La darrera de les grans clàssiques es disputa a principis d'octubre a Cervera. Entre els equips catalans destacà la presència de dues noves formacions, una, gironina, originària de Banyoles, el Renault Olot, l'altra, lleidatana, el Llerda Habitatges. Amb aquests dos equips i els ja habituals fa un any, és a dir, ESP, Alumini Sant Jordi, Massi, Ditec Costa Daurada, Viveros Alcanar, Saunier Duval Alcaraz i Vallesport, van conformar un pilot de més de 100 unitats per la cursa inaugural. El magnífic aspecte del grup en el moment de la seva sortida varen contribuir dos equips vinguts de fora. La selecció colombiana de pista, que espera dels campionats del món de Manchester a finals de març, estan rodant per Catalunya, i l'equip rus del Lokomotiv, amb un munt de grans promeses. A més, cal afegir el concurs d'equips vinguts de la resta de l'Estat. Parlem de la Fiassa Navarrés, el Comunitat Valenciana, Renault Auto 4 d'Osca i el Cafemax Múrcia. Mentre la boira s'apoderava del paisatge, ho intentaven corredors com David Urot, Jesús Veiga i Víctor Herrero, entre d'altres. Un cop coronat Vegas, es destacaven Ibon Zugasti, un dels principals favorits, junt al colombià Carlos Eduardo Alzate. Estàvem davant l'intent més notable del dia. Camí d'Avinyonet del Penedès, basc i colombià intentaven treure profit del terreny favorable per distanciar el grup. Tot i el seu empeny, el duet d'avantguàrdia comprovava com les diferències mai superaven el minut. Entre les vinyes del Penedès, inserits al circuit que va veure la cursa del ciclisme dels Jocs Olímpics de Barcelona i amb una meteorologia que feia oblidar les boires de primera hora, la cursa s'havia convertit en un joc de persecució on Zugasti i Alzate tenien totes les de perdre perquè el terreny no tenia la suficient duresa per fer forat. Un cop neutralitzada l'escapada, ara el circuit que veu cada primavera el Gran Premi de Piera, altra gran clàssica, es produïen nous atacs. Novament, els colombians mostraven iniciativa amb un Joan Pablo Forero junt a Aleix Fàbregas, Manuel Lloret i José Belda. La seva renda tampoc arribava més enllà del minut, però es va mantenir sobretot gràcies a la incorporació de nous elements des del darrere, com Jordi Fité i Raúl García. d'Olesa, nous moviments des del grup. Novament, José Belda i amb ell el rus Stanislav Volkov. Amb aquesta situació, s'afrontava la segona i darrera pujada del dia, a poc més de 30 quilòmetres de meta, l'Alt de l'Ullastrell.
I no enregistrar cap novetat a la pujada. A la baixada el grup d'escapats era capturat per un pilot molt estirat, d'on comencen a sortir els corredors que haurien de jugar-se el triomf. Arrencaven Víctor García, Manuel Lloret, Arnau Méndez, Carles Herrero, Andreu Vigil, Airan Fernández, Oriol Colomer i el colombià Jairo Pérez, més tres russos, Leonid Krasnov, Vladimir Chekunov i novament Volkov. Aquest sí que era el tall bo. Amb una distància que oscil·lava entre els 45 i 50 segons. El primer grup es presentava amb totes les opcions de victòria, ja a l'Hospitalet, en final al mateix lloc de la sortida, però en pujada. Al darrer revolt, el rus Leonid Krasnov agafava un avantatge que ja no perdria enfront a Víctor García de Mateos. Tercer entrava al mateix temps Manuel Lloret. Al final, 136 quilòmetres en poc més de 3 hores i un promig superior als 43 quilòmetres a l'hora. La gent està molt forta aquest any, hi ha bastant de nivell. Sí, fa un any, un company de Krasnov, anomenat Xexedundi, fou derrotat a la darrera pujada pel català Àlex Molla. En aquesta ocasió, els russos tenien molt ben apresa la lliçó. Al final, Krasnov, un talent de menys de 23 anys, fou el millor com ho va ser l'any passat al Campionat de Sabadell. Amb l'any ciclista ja en plena activitat, les grans clàssiques continuaran el cap de setmana del 4 i 5 d'abril amb el trofeu Joan Escolà i Campionat de Sabadell. El titular del primer mallot de líder de les grans clàssiques serà l'integrant del ESP Alumini Sant Jordi, Víctor García de Mateos.